Soc Marta Duran, soc artista, pintora. M'agrada més potser dir que soc pintora que artista, però bueno, ja donat que fa, ja aviat celebraré els 40 anys de trajectòria, ja podem dir que potser sí que soc artista, perquè és una trajectòria complicada, difícil, no és fàcil, i més per una dona. I als principis, bueno, tot és il·lusió i un canvi que vaig fer de passar de donar classes de biologia a l'art, pues, no va ser tampoc fàcil, però bueno, vas amb molta il·lusió. Després hi ha moments que dius, ho deixo perquè ja no puc més, també n'hi ha d'aquests moments, però sempre m'ha sorgit alguna cosa, quan he dit això, ha sorgit alguna cosa que m'ha fet continuar. Suposo que ja ho portes a dins, ja de petita ja sempre estava dibuixant i em posava allà en un racó a aïllar-me i a pintar i tal. I bueno, tenia dos camins, no? Que era, per un cantó m'agradava molt la natura i per l'altre la pintura, no? I potser en aquell moment, doncs, la ignorància de que hi havia belles arts o... vaig anar a parar a la Universitat de Biologia. Però també em va agradar molt, molt fer botànica. He de destacar que sempre hi ha hagut alguna persona que m'ha ajudat, no? Perquè vaig tenir molta, molta sort de conèixer una marxant, no diria ben bé marxant, sinó una galerista, la Margi Corradini, la vull anomenar perquè va ser molt important a la meva trajectòria. Gràcies també a un artista em va presentar la Sala Llorenç de Barcelona, va ser la primera sala molt important en què vaig estar, i d'aquí la Margi, aquella sala va tancar i vaig passar a la Galeria Comas, que això no pot dir gaire gent. Aquesta senyora també em va portar a Galeries de Madrid, on vaig estar també més de 10 anys, amb galeries potser la més important, això que deies, no? De la importància del lloc on te vas a parar, és la Galeria Duran. He fet moltes exposicions individuals, en compto més de 50, i bueno, ha sigut això, d'una a l'altra, no parar de bellugar-te. Va ser molt important l'any 2007, que vaig fer una exposició a Nova York. Va ser difícil, però molt divertit i molt emocionant, i va ser a la Nour Foundation, una fundació que hi ha a Manhattan. També va ser molt, molt important a la meva carrera que la Duquessa d'Alba em va veure en el Punto de las Artes un quadre que era en blanc i negre allà. Era una revista en aquell moment molt important, als anys 90, i va trucar a la galeria, que jo estava, a la Galeria Arlés, de la Victoria Hidalgo, dient, guarda'm aquest quadre que el vull venir a veure. I sí, va anar-hi i me'l va comprar. I llavors, en una altra exposició a la Galeria Duran de Madrid, que jo ja havia canviat de galeria, va anar expressament a buscar-ne una altra. La meva obra doncs, ha anat canviant, no? Jo em comparo una mica, no per el famós que era el Monet, no? Però he fet el mateix, no? Començar amb interiors, pintant paisatge urbà, no, primer figura, interiors, després paisatge urbà, i al final ha sigut, doncs, va ser el 2009 que vaig començar a pintar natura, boscos, flors. Ara he tingut també molta, molta sort que m'ha agafat una galeria potent, que és la I Contemporary Art Gallery, és llarg de dir això. És una galerista de Hong Kong i hem estat a Estocolmo, a Milà, a Londres, a Hong Kong també, a Brussel·les, i ara fa poc doncs, hem tornat a Brussel·les i ara anirem al... El projecte és aquest mes que ve anem a Londres i jo estic intentant que entri amb això més modern, que és el que presentaré. Tinc molta il·lusió per fer l'exposició el mes d'abril al Museu de Llavaneres i llavors ja lliure de presentar el que vulgui, m'atreviré a portar l'últim que he pintat, que són, doncs, quadres més abstractes.